El Festival Panoràmic arriba a la seva 8ª edició i s'expandeix a diverses ciutats com Barcelona, Granollers i Terrassa. Escollir una temàtica diferent cada any permet explicar i compartir amb els visitants del festival el missatge que es vol transmetre. Per al 2024, el tema seleccionat és extrems, temps de polarització. Volíem parlar del que està passant avui dia a nivell social, a nivell geopolític, a nivell medioambiental, no? Aquesta polarització que existeix entre les persones a nivell tant des del nostre barri com a nivell internacional. Des dels seus inicis, el Panoràmic ha estat enfocat en el treball col·laboratiu i transversal. Per això, cada exposició inclosa en el festival té una raó de ser i cada participant hi té un paper important. Tenim un equip director, tenim un equip d'assessor i a part comptem cada any amb diferents comissaris i comissàries que convidem per fer tota aquesta part artística i teòrica i de convidar diferents artistes de tot el món. Des del principi, el festival ha volgut entendre la imatge en tota la seva globalitat. I les nostres exposicions poden trobar tot aquest ampli espectre en el que avui dia la imatge pot ser generada des d'un ordinador, pot fer-se amb un mòbil, pot fer-se amb una càmera de fotos, pot ser un dibuix, poden ser moltes coses. El Panoràmic sempre ha buscat la manera d'infiltrar-se en el territori. I ens va semblar molt idoni unir els dos vallesos, no? Aquesta unió també que ja existeix territorial, doncs que també hi hagués aquest lligam conceptual entre els dos vallesos. Per això, ampliar els dies del festival i les seus on es realitza és crucial per permetre que els visitants es moguin i puguin establir connexions diverses segons el territori on es trobi cada exposició.